Què tal estan el programa de la entrevista continua avui de Ronda Pérez Pables de la nostra comarca per la comarca de L'Assafor. Avui ens apropem fins a Miramar per a descobrir com és este chicotet municipi de la comarca. Volem saber com ha evolucionat en aquests últims anys, volem parlar de volem parlar de turisme i volem parlar de la part la de Sant cultural i la vessant musical que tenen i festera que tenen molt en Miramar, en eixa unió musical mil·lamarina i també en aquestes festes que són molt típiques a la nostra comarca. Per a parlar de tot allò, avui es visita la seva alcaldessa Pilar Peró. Benvinguda. Moltíssimes gràcies per convidar-me, Rocío. Gràcies a tu per vindre. Comença per alcaldessa de Miramar, aquests últims quatre anys, tan cara la seva primera legislatura, com ha sigut afrontar aquest repte després de d'agafar el testí de Asensio Llorca, qui va ser alcalde durant set legislatures, que es diu Pronte, però que és aixina, com és afrontar aquest repte, a més una legislatura que, com diu tots els alcaldes, ha sigut difícil, especialment dels inicis per a aquesta pandèmia. Doncs, pues, com bé dius, el repte era molt, molt gran i, bé, bueno, res, a, a sis mesos d'arribar al govern ens visita el temporal Glòria i ahir es comencem ja en, en catàstrofes i, bueno, és una legislatura complicada perquè eh, hem tingut que afrontar primer el Glòria, després una pandèmia sense precedents i, per últim, hem tingut la guerra d'Ucrània que ha fet que, que augmenten els preus en totes les obres i aquelles coses que m'emprenem en un 40%. I, bueno, ha sigut molt complicat, però jo penso que, que hem estat, sobretot, al costat de la gent. La gent sempre ha sigut la nostra prioritat quan la pandèmia estiguérem repartint mascaretes, fèrem un grup de, de voluntaris per a repartir mascaretes, per a anar a comprar a les persones més vulnerables, que era la gent gran, a les farmàcies... Estiguérem al costat dels autònoms amb el pla de resistir, que va ser de la Generalitat, que era una, una subvenció que era una part la Generalitat, l'altra la Diputació i l'altra l'Ajuntament, l'Ajuntament va incrementar el cost per a que no se quedara ningú autònom fora, farem tres convocatòries diferents i repartirem més de 90.000 euros en els autònoms de, del poble. I, a més a més, l'ocupació de la via pública, també els farem l'exempció de la tassa, perquè els, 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 autònoms han sigut grans perjudicats en aquesta pandèmia. I ara veus el temps enrere, no? I pareix que siga això una pel·lícula com que de, de del futur, però eh, tirant la vista enrere, preparant, eh, veient la gestió feta, eh, jo estic satisfeta. La veritat és que estic satisfeta perquè hem aconseguit arribar a la gent eh, i hem aconseguit eh, que la gent... Jo vaig per el poble i la gent me diu pots estar contenta perquè ho has fet bé. I per mi això és, és molt satisfactori, la veritat. Això és la gran satisfacció de ser com és ser alcaldessa en un poble xicotet, perquè eixen al carrer i tots els veïns es coneixen. En les grans ciutats també diuen a voltes què passa, però en els pobles és diferent. Sí, a més, és que jo soc de Miramar de tota la vida. Aleshores, jo conec a, a, a tota la gent, sobretot la gent que viu allí de tota la vida, però la gent vinguda La veritat és que a mi m'encanta anar per el poble, inclús els xiquets, xicotets, que me veuen i me saluden. Hola, Pilar! I a mi això, la veritat és que m'ompli de, de, satisfacció, no? I a més, pues, eh, intentes arribar a tota la gent, però a la, aquella a la que tu no arribes, els teus regidors, perquè jo a vegades m'ha passat que, que vaig en algun regidor i, i saluden i tal, i jo dic, ostres, és que aquesta si persona va vindre al poble fa tants anys i tal, o, o fa mesos, i entonces... A mi m'agrada molt, la veritat és que és, és mo, molt de tu a tu, fas els seus problemes es fasteus i intentes solventar-ho pues, de la millor manera possible. Està clar que fer les coses a gust de tots és molt complicat, però bueno, sempre intentem treballar per a la majoria per a que estiguin contents. Mm -hmm. Ara anirem desglossant totes aquestes inversions que s'han donat durant esta legislatura. Parlem de un, un muntant, una, unes inversions per valor de 2,5 milions d'euros. D'aquests 2,5 són 1,5 quasi són de subvencions, que és molt, molt, important, mentre que de fons municipals és 1,2, quasi 1,2, la importància de que les administracions ajuden a, als municipis més xicotets per a que tot pugui aixir endavant i continuïn creixent. Si no fora per les administracions més grans no podríem fer moltíssimes coses. Nosaltres en guany, la Generalitat ens ha... En guany, perdó, en esta legislatura entre la, la Generalitat i la, i la Diputació hem rebut al voltant de 3 milions d'euros. I això, per a un poble xicotet, és, és importantíssim, perquè si no, no podríem abastir totes les coses que, que fem. Perquè sí, Miramar és un poble sanejat, però podem arribar fins on podem arribar. I ha sigut vital per a aquesta legislatura el, el, tindre del nostre costat a les, a les grans administracions, tant la Generalitat com la Diputació són ajudes necessàries perquè la bandera la legislatura ha sigut molt el govern aprofundit en temes educatius, en ajuda social a les famílies ja més vulnerables per a que tots estudien, per exemple, els xiquets en igualtat de condicions, no hi ja distincions, també hi ha bona salut econòmica que té l'Ajuntament, però sobretot com a bandera l'ajuda social i l'educació. Sempre hem apostat, els socialistes de, de Miramar, i, i, bueno, i l'Ajuntament sempre hem apostat per, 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 la, per la gent, la gent sempre ha sigut la nostra, la nostra prioritat i, uh, i sí, en, en educació tenim beques tenim les beques que van des de l'escoleta infantil perquè 8x8 per l'escoleta infantil eh, és gratuïta a Miramar de 0 a 2 anys perquè sí, la Generalitat subvenciona els 2-3 anys però a Miramar 0 a 2 anys el primer que van fer en arribar a, a l'Ajuntament va ser bonificar l'escoleta hi ha una part que paga la Generalitat, hi ha una altra part que paguen els pares, aleshores l'Ajuntament subvenciona la part que han de posar els pares per a que els pares no tinguin que posar ni un cèntim per a que els seus xiquets puguen anar a l'escola. Si a això li sumem les ajudes que fem en, en primària, en secundària i en, en quan se'n van a fer FP o a la universitat, pues és, és una ajuda molt important. A més a més, fem escoleta d'estiu, fem escoleta matinera, escola matinera, fem escoleta de Pasqua, fem escoleta de Nadal, tot per a que les famílies puguen conciliar, perquè quan arriben les vacances els pares tenen que treballar i és un problema on tindre que deixar els xiquets, aleshores pues, tenim totes aquestes escoletes a l'abast de les famílies totalment gratuïtes. Tot això per a en aquestes beques, però això li sumem que enguany eh, este últim any també s'ha subvencionat aquestes tabletes per a que els xiquets de 15 i 6 de primària sí. puguen també tindre les millors condicions en aquesta, en eixa educació. l'any 2011 l'Ajuntament va fer una gran inversió per a comprar tauletes, però clar, la tecnologia avança i aquestes tauletes ja estaven totalment obsoletes. Aleshores, des dels CEI Poliberetes ens vam plantejar la possibilitat de adherir-se a, un, a un programa que, que era pues, adquirir les tauletes junt en unes assignatures determinades. I la veritat és que ho vaig veure molt interessant perquè, a més, aquestes tauletes el que fan és que s'adapten al temari segons la capacitat del xiquet. Van, els xiquets van treballant segons, i van avançant depenent de, de si, pues, si van més avançats o un poc menys. Aleshores, me va aparèixer un, un projecte interessantíssim i, clar, evidentment, en seguida ho van posar en marxa. Aleshores, el que fan els pares és adquirir aquestes tauletes i després venen a l'Ajuntament amb la factura i se'ls subvenciona. I hem posat en marxa també una nova ajuda que és eh, per a l'accés a la universitat per a persones majors de 25 anys també l'hem posat en marxa, això també és nova. Això també és nova, que continuï la seva formació. Sí. L'Ajuntament de Miramar és dels pocs que pot, eh, que continua sin sí, en la comarca de la Saforin, ajudes, parlem de ser ajudes en matèria educativa, però d'ajudes directes a la família, sí. és el cas de que encara té en eh, Miramar aquelles famílies que tenen xiquets i set xec bebé, però que també l'Ajuntament de Miramar, per altra banda, pensant en la salut de totes les famílies i aquests xiquets, subvenciona les, el 50% d'aquestes vacunes que no estan incloses en el sistema sanitari. Sí. Tenim el xec de bebè de, de 500 euros i, com bé dius, l'ajuda a la vacunació, totes aquelles vacunes que no entren dins del calendari de, de vacunació, l'Ajuntament ajuda als pares a eh, subvencionant un 50% d'aquestes vacunes. I la veritat és que és quasi 600 euros d'ajuda que se dona als pares en, en vacunes d'aquestes, perquè són, són caríssimes. Aleshores, pues, doncs pensem que, que tenim que estar al costat per a que, per a que cap xiquet pues, doncs, que no siga pel diners, que no puga tindre una salut com s'ha de tindre. Mm. Són xicotetes ajudes, però que en realitat són molt importants per a aquestes famílies. Clar, clar, perquè és que entre, entre les vacunes, entre les beques que els dones, i entre les, les escoletes i tot, pues és un món tant important els que els pares avui per avui s'estalvien. I jo penso que és una cosa necessària, perquè conforme està la vida ara, que tots sabem no? que la vida està molt cara, que els ous pues, estan com estan, pues en una família mitjana, pues com no els ajudes a, a a tot això, pues és molt complicat arribar a fi de mes i pense que les administracions i més l'administració més propera, que som l'ajuntament i que som com una família, hem d'estar al costat de totes aquestes persones. Mm. Parlem les esportives que també han sigut este, este estos últims anys una prioritat per a l'ajuntament, hem vist millores en les instal·lacions esportives, però sobretot s'ha culminat un gran projecte que és el que l'Ajuntament, el que els veïns demanaven que seja piscina descoberta, que crec que és el gran projecte de la legislatura. Sí, la veritat és que no portàvem ni siquiera en, en preparat per a les eleccions, ni, ni quan jo me vaig presentar a les eleccions, no? sinó que era una cosa que la gent demandava moltíssim, moltíssim, moltíssim. Tots els pobles tenen piscina, menys Miramar, tenim de tot i no tenim piscina. Pues bueno, va arribar l'oportunitat, va vendre una, una subvenció de la, de la Diputació, en el pla d'inversions de 370.000 euros i dic, bueno, pues anem allà i anem a fer la, la piscina municipal. I la veritat és que ha sigut un èxit rotund perquè s'ha convertit en el centre social d'estiu en el poble. I allí la gent, bueno, a mi... Jo he anat poc, la veritat, perquè jo no, jo no soc de piscina, jo soc més de platja, però quan he anat a veure com estava la gent, eh, a mi hi havia gent que em deia, mira, Enguany no vaixen ni estiguar perquè la meva filla així està en els amiguets i estan tots socialitzant i, i estan superbé. No baixem ni a, ni a la platja. Jo dic, pues, eh, la veritat és que eh, a mi m'encanta que la gent socialitza i sobretot que estiguen, que estiguen contents, clar que sí. Que pot presumir Miramar de tindre piscina sí, sí, i platja, sí. un, xicotet, un municipi xicotet, però piscina té... Piscina, coberta, descoberta i platja. Tenim, tenim, de tot. Pues, <laughs> això és fruit de bones infraestructures i sobretot de, de mantindre-les també, que, que és important. En quant a municipi, també l'aposta de Miramar s'ha fet per un municipi sostenible. Han arribat ajudes, eh, en part de rebuts per, per a veïns, però també s'ha donat un impuls en el que parlem de les instal·lacions esportives, a aquestes plaques solars, que al final és la bandera i és el que, que ajuda també als, als ajuntaments a la factura. Que sí. Això vol dir que si estalvies per aquesta banda són diners que tu pots eh, aportar per a invertir en, en altres coses. Sí, hem posat un total de 68 plaques, no hem acabat, a veure, pensem, pensem posar-ne més, i el que fan és que els edificis públics s'autoabastixen, de manera que almenys en els edificis públics s'abaratix. Eh, també vam canviar les, les torres LED del camp de futbol, perquè les torres ixes, clar, tenim 11 equips de, 10 equips de futbol, aleshores es, estan enxufades contínuament i el consum era elevadíssim. Entonces, vam canviar també les torres de, de LED no eren de LED i les van posar a LED. I, uh, i bueno, hem canviat també els contadors d'aigua de, potable del poble, els hem posat intel·ligents, en un sistema intel·ligent, per a que les famílies estalvien. És a dir, ara en dia la factura, o sigui, a tu te passen la factura real, no te fan cap estimació. I a més a més, amb, un, amb una app que te pots instal·lar al mòbil, tu pots controlar si tens algun tipus de fuga, de manera que saps en, immediatament el que hi ha i no, i no te dona el susto quan ve quan la arriba. factura que dius que ha passat així. No? Aleshores, pues, eh, ho hem canviat ja a tot el poble i just la setmana passada començarem a, a canviar-ho també a la platja. Pues bueno, les noves tecnologies aplicades també en una manera d'estalvi de, de per, a, per a les famílies. Sí. Parlava d'estalvi, i jo també, en aposta per la sostenibilitat, estalvis en els rebuts a tota aquella gent que, que vulgui posar-se eh, plaques solars en el, en sí. el rebut de l'ICIO i també per a cotxes híbrids i elèctrics. Sí, tenim una, una bonificació del 25% per a tots els ICIOs, per a la instal·lació de plaques Eh, solars o fotovoltaiques i un 25% de, de la taxa de, de l'impost sobre sí. vehicles. Sobre vehicles, sí. sí la, mà, és la manera sí. també d'impulsar que sí. siga... Que no vagi la gent en cotxe i si en cotxe a tots claro. els llocs que per lo menys I siga sobre, sostenible. I sobretot, pues això, són els híbrids o elèctrics els que, estan, els que estan bonificats. Moltes inversions i moltes coses bones, però estos últims mesos hem tingut un mal de cap el principal problema que ha trobat ara l'Ajuntament de Miramar ha sigut aquesta nova llei de contractació que no permet o que va molt justet per a cobrir totes les necessitats tant del poble com de la platja. Pues, sincerament, he dit que a mi aquest tema és el que més me lleva la son. Perquè en la nova llei, pues, eh, a Miramar, antes teníem, funcionàvem amb el Paxafor, que era... Contratàvem la gent i la gent del poble podia anar treballant i anava rodant cada tres mesos. Ara, en la nova, en la nova llei, això ja no, ja no ho podem fer. Únicament po podem contractar quan hi ha acumulació de tarees. Acumulació de tarees eh, en, la, en la llei ja vol dir quan arriba l'estiu, que és quan hi ha més faena. Però què passa? Que nosaltres allí a Miramar no sol mantenim la platja neta eh, en estiu. Nosaltres intentem mantenir la neta durant tot l'any. Aleshores, el personal que tenim avui per avui, treballant a l'Ajuntament no és suficient. Tant és així que hem hagut que, que recurrir a, a una empresa privada per a, que, per a que ens ajude a fer la jardineria i, i bueno, pues anem batallant en els carrers perquè estiguen nets. A mi m'han fet comentaris, Pilar, això ja no està com antes, però és que no podem arribar. Aleshores, eh, ara ens arribaran prontes subvencions per a poder contratar gent, perquè si són subvencions que venen donades o bé per la, per la Conselleria, per la Conselleria, bàsicament, o per la Generalitat, eh, ahir sí que podem contractar. Fa poc vaig conèixer, de fet, el divendres vaig conèixer la, la notícia que vam, ser publicat, que ens han concedit dues subvencions, una de 91.000 euros i una de 24.000 dels programes de, de la Generalitat. Pues, bueno, això ja te dona un poc de de respiro, però realment és preocupant perquè perquè tu vols tindre totes les coses en condicions i i arribes a, fins a on arribes i els treballadors, pues doncs, pobres, la veritat és que la gent de manteniment està fent un magnífic treball, estan superinvolucrats perquè perquè volen que Ascoisca i perquè volen que el nostre poble continuï seguint un referent en en neteja i en manteniment de parcs i jardins. I bueno jo espero que després demanar també a la vora el fer cursos i fer programes d'empleo amb ells perquè a Miramar no s'ha fet mai ho hem demanat. Prontes serem també a aula per a fer cursos de formació de manera que la gent del poble podrà podrà optar a això també i, i bueno pues, sincerament me preocupa molt este tema però bueno com totes les altres coses sí. pues, ho traurem. Seria important pues, això que, que comentaves de labora perquè en realitat n'hi ha molta gent que busca feina i Miramar necessita de personal que no pot, que no pot contractar per a que continuï tot en les millors condicions possibles. Sí. Eh, si mos vinguera la subvenció eixa és un programa que la gent fa un curs cobra un sou i a més a més fa les pràctiques amb nosaltres aleshores pues, ahir eh, pues, a part de que la gent apren un ofici, perquè en dia estan molt demandats els oficis, pues eh pot treballar al mateix temps i se forma. I pense pues... que és una una bona aposta per a per a, per a la nostra gent. Un bon programa que beneficia l'ajuntament, a la gent del poble i a tots els treballadors. Sí. Parlem també de de econòmicament donar impuls al municipi. S'ha apostat molt per dies al principi quan la pandèmia, el, sost, el sector de l'hostaleria, que es va permetre doncs, les terrasses o donar aquestes ajudes, també s'ha donat un impuls al xicote comerç, que al final és el que revert, tot això revertís en l'economia del poble, eh, per una part xicote comerç i per l'altra part també el polígon industrial amb ajudes que sempre arriben també de la mà de l'IBAFE. El xicotet comerç el que fem és eh, pues, intentem que participen molt eh, allà en les festes del poble o en qualsevol actuació que fem, pues, sempre sempre eh, pues, es, premis sempre són a nivell de comerç local, que ells participen a nivell d'Ajuntament, pues, també eh, anem sempre a ells en qualsevol cosa que, que m'emprenem. I en quant al polígon, pues, sí, totes les ajudes que ens venen de l'IBAFE, eh, van a la, a la millora de, del polígon. Hem instal·lat càmeres, hem millorat els accessos, han fet un accés que ve directament de la CB670. Com és de bé reguard cap a Miramar, ja no tens que entrar recte per les rotondes, n'hi ha un ramal que va directament al polígon, això feia falta també. Eh, asfalt, eh, hem posat també passos de vianants, hem millorat les zones verdes eh, més properes de, del polígon, hem fet un carril bici que va per allí, que properament el que tenim que fer és eh, unir el que ve ara de Virreguard, perquè la, la carretera que ara uneix a Virreguard i a Miramar s'ha quedat el ramal del carril bici allí. Que no acaba. Que no va, acaba. Aleshores, eh, Pues, eh, anem a veure si veig i Miramar eh, en un conveni en una subvenció que es diu el Reacciona, eh, anem a veure estem parlant dels dos municipis per a veure si acabem això i que ens quede un accés en condicions per a poder connectar tant per la carretera com, com en el carril bici que avui per avui pense que és la manera més sostenible de, de moure's i, i que utilitza moltíssima gent sí. eh, a peu, en bicis, en patinets en tot, Entonces, pues, han sigut unes millores importants què hem fet, què hem fet al polígon. Mm, millores, com dius, però d'aixes xicotetes que són les que milloren la vida de les persones, això s'ha sumat l'apertura la, de l'espai jove, s'ha sumat també eh, l'acondicionament de l'espai cultural per a fer actes, tot important per a aquest dia a dia, també la biblioteca, per que les instal·lacions que utilitzen les persones dia a dia parlem abans de la piscina, però aquestes també són molt importants. Sí, sobretot l'espai jove. L'espai jove va ser una aposta. Ja havíem fet ja moltes intentones de d'obrir-lo i, bueno, després no funcionava bé, però, bueno, la veritat és que ara està, està anant molt bé. Hem... Estem fent des de l'espai jove, ells allí tenen, futbolins, tenen billar, tenen dianes, una tele, una play... I, bueno, I ells allí, pues, ells mateixa, a través d'un taller, se van fer ells el seu mobiliari i se ho van adequar conforme van voler. I bé, bueno, fan, fem, hi ha una persona allí dinamitzant-ho i aleshores pues, estem fent un munt d'activitats. I la biblioteca, sí, la posarem en marxa també, la nova biblioteca, i bueno, jo estic molt contenta perquè eh, sempre està plena la biblioteca. S'ha fet un, un, club de lectura que, que no en teníem i la veritat és que ha tingut una, una gran acceptació. I, bueno, compte a compte, és per als xiquets, eh, com té tres plantes, allí fem exposicions, presentacions de llibre... La veritat és que s'ha convertit en, en, en el centre cultural de, del poble i, i, la veritat és que molt ben dinamitzat. Hmm, alternatives d'oci per a que la gent jove, sobretot, es quede en el municipi i faig arrels, com diguem, allí. Sí, i a més a més és que, és, és que passa? Que els xiquets, quan fa fred, es veus tirats per qualsevol racó i, i a mi me feia, me mal al coret. Aleshores, pues, bueno, ells allí tenen el seu espai i allí pues, eh, m'emprenen totes les activitats aquelles que, que volen, perquè dit, podem fer això, podem fer, podeu fer el que vulgueu, podem organitzar el que vulgueu. I allí pues, eh, pense que, a més, socialitzen entre ells també i mm. és el seu, el seu lloc important això molt, de socialitzar molt. que ara sí, sí, sí. són moltes les noves tecnologies els ha... sí, a més sempre estan perquè jo de vegades entro i es diu però anem a veure, si veniu a jugar, a fer coses teniu jocs, teniu coses, deixeu els mòbils i eh, allí es deixen, la veritat és que es deixen un poc aparcats i, i s'involucren un poc sí. per lo menos que tinguin un lloc a, a reunir-se sobretot en, en l'hivern com comentaves en... Hem parlat al principi de festes, venent d'un cap de setmana que ha sigut intens en quant a, en quant a festes, que en sí. Miramar en sabem prou d'això. També, en eixer impuls a les festes, està en tràmits el conseguir que la Fira Gastronòmica de Sant Andreu, aquella que celebra el mes de novembre, siga festa de, de, declarada festa d'interès turístic local. Això què podria suposar? pues això podria suposar, bueno, sobretot, que mm, rebre més ajudes per a poder fer la fira més gran i, a més a més, l'orgull l'orgull nostre de, de que la nostra, la nostra festa siga declarada interès turístic. Jo pense que, i a més a mi, eh, si me permeteu, jo crec que m'agrada més la Fira de Sant Andreu que les festes d'agost. Perquè A mi les meues festes, evidentment, m'encanten. Però la Fira de Sant Andreu, al estar tancats allí en una carpa, com que veus a tota la gent, te retrobes en gent que fa molt de temps que no, que no has vist, i a més a més, la germanor que se fa entre totes les associacions per a, per a que la fira siga un èxit, la veritat és que fa que això siga, per a mi, entranyable. I, i bueno, anys, re re any rere anys, Salva, el regidor de festes, pues, bueno, se, es, sí, bueno, ell, ell és que ho viu moltíssim i s'esforça moltíssim per a que any a any se supera, la veritat. I, i bueno, en ha sigut un any on la participació ha sigut espectacular. El temps ens ha acompanyat, perquè n'hi ha hagut anys que no ens ha acompanyat, però el temps ens ha acompanyat. S'ha muntat una fira medieval fora del poble, fora de, en el casc antic del poble. I a més, estava adornat, estava preciós. I, I la gent cada volta pues, eh, ho té més seu. Les festes del poble, evidentment, eh, bueno, són la nostra essència, no? les festes les festes d'agost, eh, les els festes del Crist, eh, la festa de, de la joventut, i que, eh, les festes del Crist, per pues, si no, pues, a mi, a la meva quinta yeah. perquè són els quintos que complixen 50, sí, 50 anys són els encarregats de muntar la festa aleshores per a poder arribar a aquest dia, conforme ve dies tens caps de setmana que per a col·laborar amb ells, per a que puguen treure diners pues eh, sí, es va festetes, un poquet a poquet i... però que quan t'arriba el moment estiga... i bueno, també me toca a mi aleshores eh, són festes de, de tota la vida hem recuperat eh, una tradició que és de, dos tradicions que són de quan jo era menuda, que és la processó del Moro, que són divertidíssims, divertidíssim és aquesta eix, processó, és, a més va sorgir de la fila Matamoros, ells són els verdaders fundadors d'aquesta processó, i la cabalgata del Caramel, que és una cabalgata que se feia, mare meva, pues, ja et dic, jo era molt, molt xicoteta, i era i en guany l'hem recuperada i, i jo vaig tornar a la meva infància i va ser, la veritat és que molt, molt bonic. Mm. Poquet a poquet intentem festa, sí, però tradicions també. Recuperar l'essència de, sí. del poble d'anys de, sí. De anys passats. Sí, sí, és molt important. És que ben primer per presumir, com diuen, de tindre les festes d'agost, festes d'estiu i festes d'hivern sí. en aquesta fira gastronòmica de Sant sí, Andreu. Sí, és un cap de setmana a soles, però és molt intens, és el cap de setmana a la fira de Sant Andreu. Parlant de gastronomia, eh, Miramar té un plat estrela que només és de Miramar, que és sí. aquest bossa de pol, bossa, o pol farcit. Sí, sí i en guany, eh, bueno, farem, Portàvem ja uns anys que per a que no se perguera, inclús en l'època de pandèmia, eh, feien vídeos i... i va fer un i, concurs. I... I, va fer un, un concurs i tot, tot virtual, perquè no, era l'època que no ens podíem ajuntar. I, bueno, en guany ens hem pogut tornar a ajuntar per a fer la, la, el dia de, de la bossa del Pol. I ha sigut un èxit. Ha sigut un èxit perquè la gent tenia moltes ganes. I, i bueno, és un plat, sí que és veritat que no, no, no el sols menjar en qualsevol lloc, només a Miramar, el port farcit i la coca borratxa. I el que hem fet també ha sigut involucrar també els, restaurants del poble per a que ho posen a la seva carta o, si no, almenys que sàpiguen fer-ho per a poder-ho oferir a, a la gent, perquè forma part també de, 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 de la nostra cultura no? com, a, com a poble. Aleshores, han sigut molts els restaurants els que s'han involucrat en nosaltres i avui per avui n'hi ha qui té ha per emportar. Sí. La veritat és que estem, ha tingut molt bona, molt bona acceptació i ens estan ajudant moltíssim per a que siga més conegut encara. És, clar, és, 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 important que no, és important que no es perdi aquesta recepta. Sí, perquè a més és un plat no fàcil de fer, eh? porta molta faena, però pensem que, hai, que tenim que deixar un llegat als, als nostres joves que no sé jo si arribarà, però per lo tindreu tindre la recepta i tindre-la gravar i tindre-la escrita i tindre-la per, per a les futures generacions. Vostè sap cuinar-la per ensenyar-li a les seues filles? Quasi, quasi. Era, ma mare era la que més, la que més els ensenyava i jo... He de dir que no sé massa, però bueno, m'encanta, eh? això sí. Menjar-me-la sí que m'agrada molt. Però enguany li he posat un poquet d'interès i, a més, enguany ha sigut per a mi espectacular la, la preparació perquè veníem, ens estava ajudant una dona que té 100 anys a Miramar, una dona centenària. I ella ens estava explicant com omplir l'arròs, com fer la mescla de l'arròs en les patetes i tal. I jo pensava, dic, que sort que tinc d'estar vivint aquest moment que una dona centenària m'estiga explicant a mi com feia ella eh. i com l'ensenyaven a ella de xicoteta. Eh. I això és molt bonic. Això és el més important, que vaja passant de generacions en generacions. Sí. Tenen que fer tallers i aprendre, però sobretot a, a menjar-me'l ja sabem a cuinar-lo, sí, també. Sí, sí. Parle, parle de turisme. Eh, setmana passada revalidava a Miramar, aquesta bandera blava que, que ja fa anys que té, però que és una mostra més de, de la bonica platja que tenen en un estiu que arriba també en una ampliació de la temporada turística alta en quant a serveis, en quant a socorrisme, que ve de l'11 de juny al 25 de setembre, no? Sí, el que vam fer, perquè a Miramar... Bueno, a Miramar no, vull dir, així a la nostra terreta, l'estiu va allargant-se cada volta més. Aleshores, quan tancàvem el 15 de juny, doncs pues, eh, se quedava molta gent un poc així, no?, que encara feia molt bon temps. Aleshores, el que vam fer va ser vam fer un conveni Eh, quatre pobles, Daimús, Beirreguar, Guardamar i Miramar, els quatre pobles van fer un conveni i vam contractar el servei de, de Creu Roja, val? i amb ells la, vam acordar tots l'ampliació de l'estiu, començar una setmana abans i acabar o una setmana o, sema, o dues setmanes darrere. I la veritat és que eh, ha tingut molt bona acceptació. Hem tingut la gran sort, perquè és que, clar, vivim en una zona que igual fa molt bon temps, que igual ve un temporal a primers de setembre i te desmunta la paraeta. de moment hem tingut sort i, i per part dels empresaris també doncs, ha tingut molt bona acceptació perquè pensa que és important. Tenim la Creu Roja, tenim els, els vàters en el, en el passeig, tenim eh, l'oficina de turisme, la policia local, la Guàrdia Civil, Eh, és una platja pues, amb tots, amb, tots, els serveis bueno, i la neteja intensiva diària de, de, de l'estiu pues, de, també s'allarga. Per tots aquests motius també s'acude cu de qualitat. La cu de qualitat, eh, el qualitur... Eh. Què té la platja de Miramar que no tenen els altres? Per dir, convide a que, a que vagin a la platja de Miramar. Aquí no la conega. Pues, la platja de Miramar és una platja tranquil·la, familiar, i no sé, jo és que la meva platja, és que si te dic si les qualitats, a lo millor va en, perjudici d'altres municipis i entonces pense que no, que no he de dir-ho, però bueno, és una platja molt cuidada, intentem que, que tant, conforme vos explicava antes, tant a l'hivern com a l'estiu, tant les zones verdes, els carrers, eh, la, la jardineria, estiga tot perfecte, l'arena, bueno, l'arena és importantíssima, que estiga neta tots els dies. I a més, és que la gent és, és molt exigent, eh? vull dir, la pandèmia ha marcat un abans i un després. I, uh, i el grau d'exigència en els anys va, va augmentar. Ha pujat. I hem d'estar a l'altura de les circumstàncies. I aleshores, pues, jo què sé, és una platja pues, molt tranquil·leta. Sí. No, allí no, no s'arma... bueno, sí que n'hi ha activitats per a dinamitzar l'estiu, claro, evidentment, perquè si no seria, seria molt avorrit, no? però bàsicament és una platja familiar, tranquil·la, que la gent que vulgui descansar pues, doncs és, la, és la platja idònea. pues tots aquells que no la coneguen, que aquest estiu es passen, es passen per Miramar. Canvia de l'apartat institucional al més polític, Vilar. Setmana passada vostè es presentava com a candidata del Partit Socialista per a, per a revalidar aquest govern, per a revalidar aquesta alcaldia. Presentava el seu projecte, en els seus companys de llista, en un lema, treballem per tu, Entenc que aquesta proposta de voler continuar i de voler presentar-se com, a, com a candidata del PSPB és per a donar continuïtat al projecte que ha començat. Sí, a veure, nosaltres, el projecte a Miramar, el projecte socialista, està des de l'any 78 i, i jo penso que això ha sigut el que avui tinguem el poble que tenim, perquè hi ha hagut una continuïtat. I, bueno, sí, jo me, me torné, torné a fer un pas endavant i vaig acompanyada d'una gent magnífica. Molts d'ells formen part ara de l'actual govern, però la gent que, que s'incorpora nova pues, doncs, bueno, està il·lusionadíssima. Sobretot he tractat de fer un equip de gent, ja ho vaig fer en la legislatura passada, un equip que, que siga del poble, que visca el poble, que faça poble i que buiga el seu poble. Perquè jo penso que és importantíssim fer poble. Però fer poble sempre. Molts d'ells estan en les associacions, en totes les associacions del poble, Eh, tenim en, en el FENCAM, en tenim en, en, en Adomar, en l'Associació de Dones de Miramar, en l'Associació de Moros, en, en Ampes, en, bueno, en moltíssimes associacions. I jo penso que és important, però és important fer el poble des de sempre, no a uns mesos de les eleccions, no? que pareix que ens en recordem que quan ens presentem a les eleccions és quan tenim que, sí. que estar en la gent del poble. No. És gent que està involucrada en el poble, que creu el poble, i, uh, I, bueno, doncs pues ens presentem ahir. tenim una, un, un programa que jo penso que és, és ambiciós, però és realista, perquè quan uno coneix la realitat de l'Ajuntament, pues, eh, castells en l'aire no ne fa, perquè les promeses electorals que després no se poden complir la gent. Entonces és un, problema, és un programa que, que portem real, real, ambiciós, jo penso que molt xulo, i si el dia 28 la gent torna a, a confiar en nosaltres, pues continuarem la vida millorant, intentant almenys millorar la vida de tots els miramarins i miramarines que ells són la nostra motivació i per això diguem que treballem per tu perquè tu ens motives i perquè tu eres el nostre motor. No li pregunto pues, doncs, per algun projecte estrella perquè ja m'ha dit abans que la piscina no la tenia en el seu programa electoral i va anar endavant, així que deixarem que el temps vinga, que ens porte si la ciutadania vol o que els projectes que, que volen Pilar Peiró, alcaldessa de Miramar, gràcies per vindre, com dic als altres companys que han passat per ací, el dia 28 de maig sabrem si vostè continua al capdavant de l'Ajuntament, des d'ací no podem només que felicitar-la per aquesta gestió i a partir d'entonces que siguin els veïns el que li donen o no el seu suport. Moltes gràcies per vindre. Moltíssimes gràcies per donar-me l'oportunitat i convidar-me a estar ací i explicar a la ciutadania la faena que hem fet. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies per vindre, Pilar. I a tots vostès se'ls espero la setmana que ve amb més protagonistes.